El DAU és un festival del joc, amb entrada lliure i amb un públic familiar, que per primer cop ofereix un apartat de jocs tradicionals. I és que jugar és tan antic com la humanitat mateixa, i d'aquí en parlem, i aquí en parlem de jocs tradicionals, que són aquells que han sobreviscut. A veure, els jocs populars i tradicionals, per això es diuen populars i tradicionals, perquè el seu origen és desconegut. Diríem, qui és el creador d'un joc popular? El poble. No podem dir qui és l'inventor del joc del Beli, ni qui és l'inventor del joc de les bitlles, ni qui és l'inventora de la xarranca. Per això es diuen populars, perquè és el poble que els ha inventat, i tradicionals perquè han fet un procés de transmissió generacional, d'avis a fills, d'àvies a filles, i per això són populars i tradicionals. Bé, els jocs tradicionals de carrer són una tradició molt rica i per això aquest any els hem volgut posar també dintre del programa d'activitats del festival, i els jocs tradicionals de taula són una tradició diferent. És a dir, entre les bitlles i els escacs, les bitlles deuen tenir uns quants anys més que els escacs només tenen 1.000 anys, i segurament fa 1.000 anys la gent que jugava a bitlles també jugava als escacs, però són dues tradicions, evidentment, diferents. Aquí al DAU, i aquí al pati, estem fent una mostra de jocs populars i tradicionals catalans, i en concret que jugaven i es juguen a Barcelona. Tenim el Beli, que és un joc que havia ocupat molts carrers i places de la ciutat. Tenim les bitlles. El Beli ha desaparegut dels carrers i places. Un joc molt... s'havia jugat moltíssim, però ara, doncs, bueno, quan el carrer va quedar ocupat pels cotxes, ha desaparegut. Les bitlles tradicionals catalanes, també és un joc que s'havia jugat molt a Barcelona i que juga a tot Catalunya, i ara a Barcelona també, en un format de lliga, i en clubs, i està organitzat. Tenim el joc de la morra, un joc de pescadors, que, bueno, es té constància que s'hi juga a Sant Carles de la Ràpita, però hem descobert que a la Barceloneta els pescadors també jugaven. Tenim el joc de l'argolla, un joc molt interessant, que jugava a Barcelona, tenim constància, el 1714 s'hi jugava, està documentat. I també havia desaparegut, i fa uns anys que l'estem posant en circulació i estem recuperant el joc de l'argolla. Un dels jocs que es poden veure i jugar al DAU és el de les bitlles. S'han popularitzat moltíssim en els darrers anys i ja hi ha una lliga i una federació que ha unificat les normes. Les bitlles catalanes es fan un lloc a la consciència nacional. Aquest joc és un joc tradicional, molt antic, que sembla que van portar els romans, els van portar d'Egipte, i llavors una vegada aquí a la península doncs va prendre diverses formes, no? Des d'un temps cap aquí s'ha anat recuperant, hi ha una federació de bitlles que ha unificat la forma de jugar al nostre territori, aquí a Catalunya, oi? Llavors és un joc molt... com és molt antic, és molt senzill, es tracta de llançar les bitlles a terra, i n'hi ha 6 de bitlles. Llavors, clar, per cada una que tires et donen un punt. Llavors, si en tires 4, 4, si en tires 6, 6. Però tothom intenta deixar-ne una de peu perquè és el que més puntua. Et donen 10 punts. Llavors, és el que intenta tothom. Es juga amb equips de 5 jugadors que es van tornant durant tota la partida, i aquell equip que fa més punts al final de la partida és el que guanya.